Rodó de carn picada farcit. Necessitem carn picada, ou, pa, llet, formatge, pernil dolç, sal, oli, pebre i julivert. Remullem la molla de pa amb la llet uns 10 minuts i ho escorrem bé. Barregem la carn picada amb l'ou, el formatge ratllat, la sal, les herbes, el pebre i el julivert. Ho treballem bé primer amb la forquilla i després a les mans fins que estigui tot molt ben integrat. Posem aquesta preparació sobre un paper de forn untat d'oli. Formem un rectangle amb la carn i anivellem. Distribuïm les llesques de pernil i de formatge sobre la carn i la resta d'ingredients. Donem forma de corró a aquest conjunt amb ajuda del paper. Posem una mica d'oli de pa ratllat a la carn i fem un paquet amb aquest paper i el tanquem. Podem afegir-hi daus de patata amanides amb oli, sal, herbes i així aprofitem el forn. Ho fem coure al forn a 180 graus, ventilat uns 30 minuts. A mitja cocció ho hem de girar. Traiem el paper i posem per sobre una mica més de pa ratllat o una bona salsa de tomàquet i ho coem uns 10 minuts més al forn fins que estigui ben daurat. Ja em direu si us agrada la recepta i no us oblideu de subscriure's al canal si encara no ho heu fet. Adéu i fins aviat!